hem decidit començar a treballar en una comissió que posarà les bases perquè aquesta residència, la residència del Vilar, es pugui convertir en un espai de creació en l'àmbit doncs, de la cultura. El que volíem avui és fer una aposta innovadora, una proposta modernitzadora del nostre patrimoni. Fixeu-vos que estem en el Parc Natural del Montseny i la Diputació gestiona 12 espais naturals preciosos, impactants, com el que avui us abraça. Ens agradaria doncs, que aquest projecte que avui estem doncs, iniciant i per tant que volem fer partícip a la societat d'aquest doncs, lligam entre la institució de la Diputació de Barcelona i amb el govern del nostre país per fer possible que convertim aquest espai que, com hem pogut comprovar, no requereix cap inversió patrimonial, sinó que requereix d'aquesta unió d'esforços, d'aquest projecte entre el món de la cultura del nostre país i la institució de la Diputació de Barcelona amb el seu àmbit de salvaguarda patrimonial. És important per nosaltres que siguem capaços de generar, de crear amb infraestructures que estan, com heu pogut comprovar, poc usades i, per tant, infrautilitzades, les podem posar al servei de la cultura i del nostre país. I nosaltres volíem aprofitar això tenint la gran sort de comptar amb la consellera de Cultura. Agraïm molt a la Diputació que faci aquest acte de generositat, que és un patrimoni que, com ara s'ha explicat, estava infrautilitzat i que canvia, per tant, d'ús i que l'ús del qual es vol proveir és un ús de naturalesa cultural. Hem treballat ja en altres ocasions de manera col·legiada amb la Diputació. Per exemple, pensem en el programa de poesia als parcs o lletres i paisatges, que té més de 15 edicions a les seves esquenes i que ens ha portat a portar la literatura, la poesia, arreu de tots aquests parcs naturals. I ara podríem fer un pas més, en aquest cas, fent aquesta residència creativa d'escriptors o, eventualment, també dedicar-ho a altres arts, que també és una reclamació que moltes vegades ens fa el sector de la cultura, és a dir, poder disposar d'espais on ja es generi aquesta creativitat. Ara començarà aquesta comissió de treball que generarà doncs, tot el protocol de convocatòries, etc., que permetran que aquest espai sigui utilitzat intensivament al servei de la creativitat i la cultura al nostre país.